Pues de ben xicotet, perquè mon pare ja treballava en açò, les palmeres i tot, i mos ensenyàrem a fer açò, i han continuat, mire, tota la vida. Artesanía pura, Tomás? Sí, pues sí. Y ya de regeneración. Regeneración. Pues sí, això no n'hi ha màquines encara que alguien hi tenim a fer. Com se fa una palma? Com se fa una palma? Pues, mira, esta ja està acabada, que acaba d'acabar ara. Pues, t'agarra un altre tros de palma llisa, perquè és palma llisa, i ara pues comences a obrir-la perquè està tancada, l'has d'obrir en dos trossos, com ara estic fent un jo ara aquí. I quan s'acaba ja d'obrir, pues és quan comença a lissar-la. I se fan diversos modelos, perquè segons la palma el que dona de si, pues, pots fer un model o quatre. Mira, de 4 o 5 anys o 6, n'hi ha que d'aquesta edat pues, ja passen a la palma llisa, segons això. I també el gust de la mare, perquè n'hi ha que té gust de portar la palma llisa i n'hi ha que té gust de portar la palma arreglada. En quants minuts se fas una palma d'estes? Home, això no es pot segons la feina que li facis, perquè agarres una palma i igual te portes un quart, 20 minuts i segons la feina que vulguis fer-li. Quants anys porta ja vostè fent palmes? Jo ja en tinc 80 i ja veus si és que tenia 10 o 12 anys. I és un motiu de satisfacció que els fills han continuat, no?, en la tradició. Pues, jo li diré, jo tinc un fill que ha volgut aquesta tradició. Se l'ha buscat d'una altra manera, no sé si me comprèn. Però bé, mire, ara tinc que ser el meu nebot, que és el que continua, i perquè no es perga això dels palmes. Sí, senyora. Bueno, tota aquesta feina, Javier, és de cara a la processó de les palmes. Correcte. Estem treballant fins al diumenge de Brahms, que és el dia gran de la palma, i res. Tinc entès que venen a comprar-vos de diverses comarques, no? Exactament. Tinguem clients tant de la comarca de la Vilalta, de Baixa, la Costera, la Safor, que ja són gent d'anys tots anys. Quantes palmes més o menys creus que veneu en esta setmana? Palmes, segon la dia. Exactament no t'ho puc dir, no tant. 2 o 3.000 tinc entès. Por ahí, o según lo que tengas, de pedidos, también cuando son clientes todos los años, pues el abre, hay que tirar mis palmas, tirarlos, y también empieza a tapar, simplemente taparle que tienes que aguantar la palmera según la demanda del puesto. Perquè això una vegada passa el diumenge de Rams, això no va fer. No s'aprofita. Vale. Quan comença el procés de fer una palma? Pues ben dit, el procés comença a preparar ja la palma de la palmera a partir de maig i fins a desembre és quan comencem a treballar la palma i anem preparant i elaborant palmeres per a la Setmana Santa. I quines són les abarqueu vosaltres de palmerals? Pues d'ací de l'Albera, d'Elche, en general. N'hi ha palmeres. Vosaltres tinc entès que pugeu a les palmeres, no? I què feu? Nosaltres pugem a les palmeres quan se pugen a la palmera, pues a peu. No sentim un tipus de maquinària ni res.
Com s'ha pujat? Primer seguim palmelleros. La feina del palmellero és pujar a la palmera. No gastem ni grues, som de l'ofici. Som els autèntics palmelleros. Estàs cansat o què? No. A veure si un guany se nota la crisi en les palmes també. O què? Ja veureu. La crisi es nota en tot. Si me'n sobren, no se poden guardar per l'any que ve. La crisi se nota? No, sí, se nota en tot. En general, a nivell nacional, la crisi se nota. En qualsevol tipus de faena, ventas, nota. La gent no té recursos i la gent gasta menys. Com tot. No hi ha alegria, la gent gasta. Quan no hi ha alegria, no gastem. Així n'hi ha molt que tocar. Quin preu té, nena? Això? 4. Però tu també sé que jo, Maru. Si diguen que vaig allà a casa. Yo quiero una a ver si tienes una un poquito más grande que esa. Sí, no, la veieu. Bé,